hi ha una cosa que ha dit un company que m'ha agradat molt, que diu, hem de tenir una gran amplitud de mires, però el punt de fuga sempre ha de ser l'alumne. Ah, del tema de gamificació, que ja m'ho estava mirant, però avui he aconseguit uns recursos que tenen preu. Avui he après que és molt necessari desenvolupar la competència d'emprenedoria, però sobretot començar pels docents. Aquesta sí que la vull aplicar dilluns, i és, després del pati, fer 2 minutets de meditació. Una frase que m'ha agradat molt del dia d'avui ha estat que en els centres el que hem de fer és parlar de pedagogia i no de moltes altres coses. Han sorgit algunes idees de com treballar les imatges tridimensionals. També el tema de realitat augmentada, que hi estic treballant també, he vist algunes propostes que em semblen interessants i que intentaré doncs, analitzar-les. He après i penso que ho aplicaré i ho diré als meus companys de l'escola, no? Que recullen cada dia, en 15 minuts, fan una assemblea, la tutora o el tutor amb els seus alumnes, per compartir alguna cosa, no? Crec que ha sigut molt, molt profitós i que hi ha hagut moltes aportacions concretes, que això també és interessant. Com a EdCamper ara de l'EdCamp Girona i com a organitzadora d'un futur EdCamp, bueno, faig una crida a que tothom que tingui ganes de canviar amb el seu granet de sorra el món educatiu, que participi, que organitzi un EdCamp, perquè realment és un lloc, és un moment on compartir experiències, on poder compartir inquietuds. Hem fet un EdCamp a Girona perquè els organitzadors pensem que l'aprenentatge és una cosa en la que ens hem de centrar, no tant en el que ensenyem, sinó en l'aprenentatge produït, que podem aconseguir produir en l'alumnat, en els nostres, les persones que podem intervenir. Llavors, els que pretenem generar aquests aprenentatges hem de formar-nos d'una manera que respongui més a aquesta manera de fer que pretenem. L'equip que estem tirant endavant l'EdCamp Girona és molt divers. Hi ha gent que ve de l'escola, hi ha gent que ve de l'institut, de la universitat, hi ha educadors socials. I una mica també és la gràcia aquesta, de que sigui divers, perquè els assistents també és gent interessada en l'educació, no és gent només de les escoles, sinó gent que està interessada en el món de l'educació. Si som capaços de trencar una mica la reticència a compartir i fer que tota aquesta gent que ha participat avui, després de la trobada, segueixi compartint i generant nou coneixement i posant-lo a l'abast de tothom, doncs amb això ens sentirem molt satisfets. He vist que hi ha més gent que també està movent-se i que creu en això, en un canvi i en què és possible, no? Que a vegades ens pensem que estem sols o que no tenim prou companyia i realment hi ha més gent movent-se. Que som molts i entre tots és possible tenir un canvi. Sí.